Parlem de cultura, sempre ho fem en este Obama en Connexió, i parlarem del Cor Escènic, que és un grup de joves de Riba-roja que utilitza i realitza el cant coral d'una manera molt interessant, perquè a més ve acompanyat d'unes coreografies realment espectaculars i, a més, molt peculiars. Per tant, el resultat, i allí tenim a Pau amb ells en directe, és molt gratificant i també molt divertit. Sí, Alfons, perquè és una manera de cantar diferent, molt més, com tu dius, original, divertida. S'oblidem de la idea del cor de tota la vida i vegem a un cor de gent jove que se maneja sobre l'escenari, que balla, que actua i, sobretot, que disfruta amb la música. Així que el millor és veure-los, callar-los i escoltar-los. Cristel, a veure, tu eres la directora. M'agradaria que ens contares com va sorgir aquesta idea de un poc modernitzar el cant coral. Molt bé, jo soc la directora musical i com a directora d'escena tenim a Núria Martín i el que pretenem és apropar un poc la música coral al públic més jove. Bueno, és treball en equip, però també teniu unes veus solistes com aquestes dos xiques que ho fan de meravella. Qui són? Aquestes dos xiques són dos sopranos del cor, i una és Sílvia i l'altra és Clara. I canten com els àngels. David està al piano. Esta és una de les cançons que sentirem el pròxim dissabte en el concert que fareu, però ara anem a sentir una altra, molt més mogudeta. A veure, xics, endavant, ompliu l'escenari. Com se diu, Cristel? Aquesta cançó es diu Bidi-bom. Bidi-bom. Bidi-bom, bidi-bidi-bidi-bom, bidi-bom, bidi-bidi-bidi-bom. Bidi-bidi-bom, bidi-bidi-bidi-bom, bidi-bom, bidi-bidi-bidi-bidi-bom. Tots són veus amateurs, no? Sí, són músics tots, però tots són amateurs, efectivament. De Riba-roja, de l'Eliana, de Paterna. De Riba-roja i de València també ven gent. Poden vindre a qualsevol lloc. I una de les coses és que, a banda de treballar, seu passeu, m'han dit, de meravella. És molt important, un treball professional, però també una diversió. L'aspecte social és molt important. Crec que te'n vas a escena, no? Corre. Ahí va Cristel, que a banda de ser directora també és part integrant d'esta coreografia. Bé, i mentrestant parlem en Núria. Núria, és molt difícil organitzar, per exemple, que a banda de que canten i ho facin bé, es manegen i, sobretot, oblidar aquest concepte avorrit d'un cor? Efectivament, una de les dificultats d'aquesta proposta és que els cantants no només han de cantar, sinó que també han d'estar concentrats en tot el tema de l'escena i la part teatral de l'espectacle. Bidi-bom, bidi-bidi-bidi-bom, bidi-bom, bidi-bidi-bidi-bom, bom, bom, bom. Que ben sona, no, Núria? I com es manegen? Feu fins i tot exercici, no? Sí. Bé, este és el final d'este número musical, però ara el que anem a fer és veure un altre. Cristel, fiquem els elements que necessitem en escena i ara sentim una altra cançó. Quina? Aquesta cançó es diu Allò i Fulbadavall i és una de les cançons que té més èxit en el nostre espectacle. El nostre espectacle se diu Jaula de Gritos, com t'ho he dit. Molt bé. Sí. Bon recordar-ho. Endavant, xics. I el més cridaner d'este número és que fan una representació de quadres molt coneguts com este, que és la Santa Cena, no? Exactament, juga molt amb la imaginació del públic i va representant, i ara ho veureu, és molt enginyós realment l'escena. Estem veient a vora 20 cantants, també músics, teniu de tots. Sí, són gent jove, que a més, així treballem totes les setmanes, treballem i a més fem albergs i allí s'ho passem molt bé, té un aspecte social molt important. Disfrutar de la música, treballar i sobretot que la gent s'apropi al món del cor, de la música coral. Podeu vindre a assistir al concert que donaran el Cor Escènic el proper dissabte ací a l'Auditori de Riba-roja a les 7:30. Molt bé, moltes gràcies per aquesta proposta i en aquest últim sopar, o sant sopar, la veu de Judes seria la veu dissonant, a més a més. Si és que està sent tot, si és que este home controla de tot.